És, per tant, una proposta transversal, absolutament oberta tant a la participació dels ciutadans de manera individual com a les associacions i entitats de tot tipus del nostre país. Per tant, aquesta campanya, aquesta proposta de 10.000 a Brussel·les per l'autodeterminació de la nació catalana, 10.000.cat, s'ha d'entendre com un moviment que no està sotmès a cap sigla política específica ni és patrimoni de cap partit. Per això també volem mostrar-ho aquí de manera, aquesta transversalitat i aquesta manera de que pertany a tothom, presentant-la dos grups diferents d'aquest Ajuntament, d'aquest consistori. L'objectiu d'aquesta proposta no és altre que fer visible i palès el dret a decidir que tenim els catalans com a poble, com a nació. El dret a decidir és un dret democràtic i cívic que totes les institucions sorgides de la voluntat popular, com és aquest Ajuntament, hauríem d'impulsar i defensar. De fet, el dret a l'autodeterminació dels pobles està contingut a la Carta de les Nacions Unides des de fa més de 50 anys. Per avançar cap a aquest objectiu, el que ha planificat aquest moviment 10.000.cat, sorgit una mica quasi de manera espontània, és una acció que pretén reunir el màxim nombre possible de catalans i catalanes i simpatitzants i amics a Brussel·les el proper dissabte 7 de març. Pretén així fer una acció de rellançament a nivell internacional i especialment a nivell europeu de la voluntat del poble català perquè li sigui reconegut aquest dret d'autodeterminació. Constituirà, sens dubte, una mostra de la nostra manera de ser en presència i participació de la nostra cultura popular i una porta oberta als valors democràtics, cívics i solidaris, mostrant la nostra inequívoca voluntat europeista des de fa ja generacions i la nostra determinació de participar en la construcció europea com a catalans. Tot això en un moment no se'ns escapa en què Catalunya travessa una cruïlla, jo diria que és una cruïlla històrica difícil, però al mateix temps decisiva. Fa 30 anys que hem recuperat les nostres institucions d'autogovern, un autogovern limitat però que ens ha suposat un important avenç en el benestar de la societat catalana, en la satisfacció de moltes de les demandes socials, econòmiques i culturals que vam tenir plantejades des de fa molt temps, però especialment en la llarga nit del franquisme. Però ara ens trobem en aquesta cruïlla en què per tenir una Catalunya moderna i pròspera en aquesta era de la globalització ens calen polítiques ambicioses de benestar social, d'infraestructures i transports, d'educació i recerca, en la societat del coneixement, en l'economia, en la indústria i en tots els àmbits de la cultura. I perquè aquestes polítiques ambicioses tirin endavant, necessitem un marc polític i jurídic adequat. El marc actual, amb serioses limitacions que les recents reformes estatutàries han posat al descobert, agreujat per l'històric i persistent espoli fiscal al que estem sotmesos, no el podrà resoldre el nou finançament. Tot això, juntament amb les constants i sistemàtiques retallades de les nostres competències d'autogovern i els reiterats atacs contra la nostra llengua i la nostra cultura, posen en perill, en aquest moment, la nostra mateixa supervivència com a poble, com a nació. Més si tenim en compte que Europa o es disposa d'un estat propi o no s'hi compta com a poble. Per tot això és que demanem, he llegit pràcticament frases textuals del manifest que els mateixos convocants han preparat. Senyor Massaller. Sí, és per això que demanem aquests dos acords continguts en la proposta de resolució. El primer,
l'adhesió del ple de la Corporació Municipal de Terrassa als objectius d'aquesta manifestació de Brussel·les del 7 de març, i el segon, comprometre aquest Ajuntament a fomentar dinàmiques que ajudin a fer conèixer internacionalment aquesta reivindicació que tenim com a poble. Moltes gràcies. Gràcies.